Ja ha acabat l'estiu, ja ha refrescat, se nota, i nosaltres fem el darrer programa del mes de setembre. I tant des que ve ja serà primer d'octubre. I com bé sabeu, aquest cap de setmana, diumenge, hi ha una de les grans carreres, una de les grans fites de sang, com aquests prits de Balears en cavalls francesos, que viuen aquí, i cavalls francesos venguts des de França o altres llocs d'Europa. Això, aquesta carrera, la podem veure ja dins el mes d'octubre. Però bé, no mos enrotllarem més, no comptarem més coberbos i començam aquí aquest trotés, com deia, darrer trotés del mes de setembre. Idò vinga, començam aquest trotés d'avui. I ho farem partint cap a Ciutadella. El passat cap de setmana s'hi disputava una reunió de carreres i veurem la de minitrot, que per cert, escoltareu que dic que va guanyar Ninocenta. No, no va guanyar Ninocenta. Sentireu qui guanya, però no el va. I després en veurem dues més, el Premi Gitano i el Premi Silver Michó. Càrniques Pacoví patrocina aquesta carrera. I anem amb aquesta segona carrera de minitrop d'aquesta temporada, recent inaugurada a Ciutadella en quant a minitrop. I varen tenir la victòria de Ninocenta. Sí, una Ninocenta RV que va repetir victòria en Naide Mesquida. Com tu dius, la setmana passada varen iniciar aquestes proves de minitrot. Sí, crec que només hi havia dos inscrits. També hi havia dos inscrits, en aquesta ja n'hi havia tres. Es que veiem en darrera posició les imatges que s'han ficat xudes del Lloré. Aquí teníem costum ja de veure permanent per Mahó. Exacte. I aquí ja veiem aquests tres ponis que estan ja enfilant-se darrera recta. Anava en primera posició en Innocente Reuva, en Naide Mesquida. En segona posició en aquest moment ara hi anava el número 1, en Lula de Flor, amb en Miquel Salort, i tancava el grup amb Pikachu de Lloré, amb en Tòfol Salort. I ja veurem les imatges com arriba en primera posició aquest número 2, Ninocente RV, que com hem dit repetirà victori, aquí els veiem ja creuant la meta. I hem de dir, Juan Antonio, que el càmera de Ciutadella, la vegada que grava, ha de fer altres feines, per això a vegades és complicat veure les imatges. Però vaja, bueno, veiem que també aquí, seguien el poni que ja havia acabat, ara aquí veiem l'entrada del segon classificat i un poc més endarrerit el tercer classificat en Pikachu de Lloré. I anem amb la quarta carrera, el Premi Gitano HC, amb la victòria d'en... Espera't, ho mirarem aquí, d'en Elian Pérez. Sí, amb en Francesc Pérez, aquí el veiem el cavall ja, pràcticament a falta d'un poc més d'una volta, una carrera que s'ha disputat amb una distància curta, d'un 1.700 metres, en sortida amb Autostar, i una carrera que dominava el número 3, en Heidi Saparraca, en Raquel Pons. Aquí mitja desmuntada del número 2 en Idàlia de l'Adil, que seria distanciat en segona i tercera posició. Ara anaven avançant tant Elian PR per l'exterior com a la corda el número 4, Niquilat MB. Ara també s'intentava acostar el número 8, en Heidi Sabarraca amb en Santi Salort. Veiem que seguia dominant aquest número 3, en Heidi Sabarraca. Ara ja s'anava acostant en Elian PR. També és el número 8, Heidi Sabarraca. En quarta i quinta posició anava Niquilat MB i Neuro de Flor en aquest moment. Un poc més endarrerit en Franklin, en el número 7, en Katia Triay. I aquí ja estan veient com ja començava a superar en Elian PR, en Heidi Sabarraca, aquí ja agafant aquesta primera posició. Una posició que no abandonarà, ja que aconseguirà la victòria d'aquest premi Gitano HC. Finalment, en segona posició,
arribaràs número 8, Heidi Sabarraca, la tercera és per número 7, Franklin, i la quarta posició la mantenen número 3, Heidi Sabarraca. I la sisena i darrera carrera del programa Ciutadellenc era el Premi Silver Michó, la carrera més ben dotada de Sora Baixa, amb 500 euros en premis, i varen tenir la victòria d'en Josep Carreras. Sí, en Nagina Stark, hi havia 6 participants d'aquest Premi Silver Michó, carrera que s'ha disputat amb un 2.100 metres, una carrera que comentava en aquest moment el número 5, en Durat de Clyde, amb en Miquel Joana de Montell, anava amb Flying Junior, amb en Miquel Benejam, a l'esquena de Durat de Clyde anava en Josep Carreras, en Nagina Stark, aquí en tercera posició, i a de Montell duien el número 3 i Pipurrà, i tancant el grup el número 2 d'Indín de Font en Irene Cant i en Torfila en la número 1 a Gala de Font. Aquí veiem aquests 4 cavalls capdavanters que augmentaven el ritme, se distanciaven un poquet dels altres dos participants. Seguia pressionant en Flying Junior a Durat de Clyde, en Gina Star cercant puesto que aquí ja veiem que ja s'havia fet amunt i havia agafat l'esquena d'en Flying Junior. I aquí a la darrera, venjar a la darrera curva, com ja adelantava Flying Junior de Durat de Clyde, la Gina Stark que anava avançant, i Pipurrà que veiem que aquí té una desmuntada i seria distanciat, igual que en Durat de Clyde, que aquí també els darrers metres s'escaparia i també seria distanciat. I això feia que sabrà que la victòria per l'exterior sigui per la Gina Stark amb en Josep Carreras, per davant el número 4 en Flying Junior. En tercera posició arribarà el número 2 en Tindín de Font, i la quarta és per el número 1, Gala de Font. Restaurant Es Cruze, la cuina mallorquina de tota la vida. Berenars, tapes, dinars, sopars i servei superràpid. Restaurant Es Cruze, la seva capacitat per atendre a 650 comensals el fan la millor opció per celebracions i grups. Tastes tombat de me i se sipi amb salsa d'Es Cruze i no te'n penediràs. Restaurant Es Cruze, a Vilafranca. I m'on anem a la jornada nocturna de Maó, de divendres de la setmana passada, i veurem la carrera de Minitrot i també veurem la victòria a la carrera més destacada d'aquella reunió d'en José Gardés, en Nai Silver. Passa a passa amb la millor matèria prima i amb els millors artesans. Els nostres productes de sempre fets perquè els clients disfrutin. 7 punts de venda amb pa i pastisseria artesana i tot el nostre servei. Visita'ns a Porto Colom, Felanitx, Casconcos, Porreres i Salqueria Blanca. Forn de sa plaça es Pou Florit. El gust de les coses ben fetes. De cap manera poden dir que fos sorpresa sa victòria a sa pista maonesa d'en Demperil. No, una nova victòria amb 6 carreres, una nova carrera de Minitrot, a Cipollon de Mó. En aquesta ocasió també una bona inscripció, hi havia 7 participants. Com és habitual, en Fabián M, que donava 400 i pico de metres, aposta allà aquesta estesa en aquests moments que se fixa la càmera sense imatges. I aquí ja estan veient els darrers, pràcticament, bueno, la darrera curva, quan dominava la carrera el número 1, el Jesse, en Nérica Rodríguez, aquí la veiem, anava en primera posició, el càmera que només se fitxa amb ella, no veiem ara a la resta dels participants, i ara quan obri el plano, veurem els ponis que anaven a darrere, en aquests moments el número 2 no l'FCV, i ara aquí ja veiem que ve arribant el que seria el guanyador de la prova, aquest número 6 en Demperil amb 6 carreres. Aquí ja veiem que ja superava l'FCV i anava veient la diferència de troquear d'uns en els altres, i com pràcticament en mitja recta els engafa tots aquests metres d'avantatge, com serà la victòria en Demperil per davant el número 1 Jesse, que manté la segona posició, i la tercera és pel número 2 no l'FCV. I anem amb la quarta i més ben dotada de Maó, que era el Gran Premi del Consell de Menorca per 3 anys,
amb 1.000 euros en premis. I hem de dir que és la darrera carrera que repassarem de Maó, però després d'aquesta se'n corria una que va tenir un fet que val la pena destacar, i és que en Maó de Font, després de 2 anys, va aconseguir una victòria. Però bé, va ser després d'aquesta. Va ser després d'aquesta, i com tu dius, les darreres carreres que havia fet era el 2019, el varen enviar cap a Menorca, i bueno, l'han recuperat, i va córrer una carrera i no se va col·locar, i en aquesta ocasió va aconseguir la victòria a la carrera que venia després d'aquesta que estan veient ara, que era el Gran Premi del Consell Insular de Menorca per 3 anys, una carrera que només tenia 5 participants, i que aquí ja han vist la desmuntada del Capitano, que seria distanciat. Això feia que quedàs en primera posició Nespit Primer RV, la seva esquena duia en el que seria el guanyador de la prova, que és número 1, Nice Silver. Tancava el grup el número 2, Nintrusalés, que havia tingut una desmuntada però que no havia estat distanciat, i aquí el veient que havia recuperat l'avantatge i encara intentaria lluitar per la victòria. També s'altre representant de la quadra més quides, número 4, Nindurmar JS. I que ja veiem els darrers metres com pot sortir de l'esquena de Nisprit Prim, Nice Silver, que aconseguirà la victòria per davant Nisprit Prim RV, amb vista de remuntada de Nintrusalés, que seria distanciat, i la tercera posició arriba el número 4, Nindurmar JS. I de Maó cap a Manacor. A Manacor, si les mosques mos deixen, veurem dos blocs diferents. Vos he de dir una cosa i demanar disculpes perquè aquesta setmana no veurem carreres de Sant Pardo. Com bé sabeu, el Premium va ser dijous, hora baixa. Per tant, no han tingut temps de dir-te-les i locutar-les. Així que vos demanant disculpes. Per què vol dir? Perquè precisament veurem més carreres d'altres hipòdroms, i en aquest cas de Manacor. En principi veurem un primer bloc, on veurem la carrera d'Alevins, i després la més destacada del programa de la setmana passada en aquest hipòdrom llevantí, com era el Premi Paregos Franceses by Vapraic. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. Aquí anàvem amb la carrera d'Alevins, que era la primera, la que obria el programa de diumenge a Manacor, i varen tenir la victòria d'un dels prims, en aquest cas d'en Adrià. Sí, amb en Calderón de Puig, que aquí el veïn que va comandar la carrera de principi a fi, en tot moment, a les seves que no s'havia col·legat en Jordi Caldenté i en el número 1, David Uvivier. En tercera posició per la coordinava el número 5, en Buquet de Tillart, amb un Joan Xavier Riera, que duia de Montell en Laura Llobet, en so número 3, Brutus de Golfe, i tancaven el grup tant Potresor com Nazur de Gebres. Ja de la sortida havia estat distanciat el número 2, en Chapó de Font, després d'una desmuntada. I aquí veiem en Adrià Riera comandant sa carrera, pràcticament penjat a sa rienda d'en Calderón de Puig, a sa seva esquena en Derby d'Ovivier, Brutus de Golfe, que seguia progressant. A sa esquena d'en Brutus de Golfe anava en Joan Marge Albert, en Nazur de Gebres, per la corda quedava un Buquet de Tillart i tancava el grup en Botresor. I que ja veiem en Adrià com controlava la carrera amb en Calderón de Puig, un Calderón de Puig que ha canviat de propietari, ara és de germans Riera Baquer, de Mateu i d'en Antònia. Aquí veiem com s'anava acostant Brutus de Golfe, en Laura Llobet, David Uvivier que cercava puesto per llançar el seu atac, igual que també en Azur de Gebres per l'exterior, però en cap moment se podran acostar a Calderón de Puig, que aconseguirà una clara victòria en aquesta carrera d'Ale Vins, per davant a Laura Llobet amb en Brutus de Golfe, en tercera posició per l'exterior serà per 7 Nazur de Gebres i la quarta és per número 1 Derby d'Ubivia. La segona de Manacor és Premi Bae Vapraic, una carrera dotada en 5.000 euros. Això a Manacor són molt d'euros, eh? Sí, era una carrera per egos de Xavier Francé. Aquí els veiem a falta de 1.000 metres, com llançava el seu atac en Allianz de Buer amb en Tomeu Sales. La seva esquena ara hi quedava en Camanà amb Antoni Frontera, que de tot d'una va agafar cap i corda i va comandar la prova. La seva esquena duia en Ale Belmís amb en Jaume Fluixà.
En quarta posició, a priori, la gran favorita, com era el cas d'un entrenador truà, amb en Joan Boussà, un entrenador truà que venia de guanyar l'anterior carrera que havia fet allà a Manacor. Aquí la veiem en quarta posició, darrere anar a l'Abel Mís. Ara també intentava progressar en Juan Carlos Roger, en Dallas Game. D'aquí veiem com seguia dominant Allianz de Boer, la seva esquena Camaná, anar a l'Abel Mís, entrenador truà. La seva esquena en Elias Carlet, amb en Mateu Prim, ara progressava a fer 3 en Dallas Game. I aquí veiem a falta de mitja volta l'atac de Camaná amb Antoni Frontera. L'únic que li segueix la seva esquena és en Jaume Fluixà, en Alevel Mís, que aquí ja s'emparellarà amb ell i que faran un gran mà a mà a la darrera recta. També s'intentava acostar entre Nutrà, començava a quedar en Allianz de Boer, també en Dallas Game, David Ens d'Elma. I aquí veiem aquí en mà a mà entre aquestes dues egues, Camaná i Alevel Mís. Una arribada molt ajustada, però finalment la victòria serà per Antoni Frontera en Camaná. Per davant el número 1 a l'Abel Mís, la tercera posició és per el número 4 en Antrenor Turà i en quarta posició arriba el número 9 d'Aras Game. A la segona part veurem l'altre bloc de carreres de Manacor, però ara anem a veure un primer també d'Eivissa, perquè en tindrem dos. Anem a veure una victòria de na Maria Laura i una altra d'en Chico Marimón. Sabem que cada animal és únic. Sabem què necessita per créixer sa i fort. Per això t'ho posam fàcil. Fabricam aquí els pinsos a la carta per als teus animals, amb l'estricte seguiment de qualitat dels nostres laboratoris. Pinsos Piema, ho feim per ells, ho feim per tu. I amb aquesta primera que se corria a Eivissa, el premi El Simon, el que veurem és repetició de, com la setmana passada, victòria de la mateixa ego en la mateixa manadora. Sí, així és, li va anar de llevant en Maria Laura Tur, que aquí la veïn que controlava la carrera, era una carrera d'amunt 2.100 metres en sortida amb Autostar. Aquí la veïm pràcticament a falta d'una volta, com comandava la carrera. A damunt ell anava el número 4, Cristi Renau BR, en Marta Cívico. També una carrera que se va desplaçar en Llorenç Ferrer a manar diferent cavalls, en aquesta ocasió el cas de del Boneula, que aquí el veiem en tercera posició de la quadra Campou. I una hivernada de llevant que seguia posant terra de per mig, intentava mantenir el seu ritme, que és el número 4, Cristi Renau BR. Ara també anaven avançant tant el número 5 cap de llevant com el número 2, n'està el Light HP. Aquí ja estàvem a punt d'enfilar els darrers metros, seguia comandant aquest número 6, ni va anar de llevant. Ara s'acostava el número 2, n'està el Light HP, ja començava a quedar un poquet el número 4, Crit General VR. Aquí ja estàvem, ja veiem els darrers metros, nova victòria de Ivanada de Llevant en Maria Laura Tur. Finalment, per la segona posició per la corda, arriba el número 5 en cap de llevant, la tercera és per 2 està l'ETA HP i la quarta posició la manté en el 4, Crit Gera 9B. I a la segona, el Premi Balco Genilat, varen tenir la victòria d'en Chico Marimón amb el cavall francès Cactus Dudon Job. Sí, una carrera que controlava el número 5, Galàctic. Aquí el veiem en primera posició, que ja de sortida va agafar cap i corda. A damunt ell anava en Chico Marimón amb en Catut de Don John. Ara amb vista desmuntada del número 2, Ferreter, que seria distanciat, que aquí el veiem per la pista petita. I ja estan veient els cavalls a falta d'una volta, comandant en tot moment en aquest número 5, Galàctic. Ara li agafa la seva esquena aquest número 9, en Catut de Don John. En tercera posició quedava Tornado Dream i ara se van acostant el número 1, Bes d'Hermès, amb en José Luis Torres i també aquest número 7, Franz de Brie, en Aitor Cívico. Aquí veiem com Galàctic com seguia imprimint un fort ritme a sa carrera, doncs l'únic que li podia seguir a l'esquena era aquest número 9, en Catut de Don John, que seria el guanyador de sa prova. Ara se van acostant tant el número 1, Bes d'Hermès, com el número 7, Franz de Brie. Veia l'avantatge que havien agafat aquests 4 cavalls a la resta del pilot. I aquí ja sortien de curva, ja llança el seu atac en Chico Marimón.
que ja superava a Galàctic i aconseguirà una clara victòria en aquest premi Balcogenilat, que ja el veiem com ja se desfeia d'en Galàctic i aconseguiria la victòria en aquesta segona carrera de Cipollon de Sant Rafel per davant el número 5 Galàctic, la tercera posició és per número 1 Betermès i la quarta posició és per número 7 Franz Debris. Com us dèiem, mos queda un segon bloc encara de carreres de Manacor, un segon bloc de carreres d'Eivissa, però ara mos n'anem a publicitat i en 2 o 3 minuts tornem a seguir. I després de publicitat tornem a acompanyar-vos des de Sant Pardo i anem a veure el segon bloc de carreres que mos queda de les disputades del passat cap de setmana a l'Hipòdrom de Sant Rafel, d'Eivissa. Veurem una victòria de Naitor Cívico i una altra d'en Pell Lluís Torres. I la tercera carrera, el Premi Associació del Trot Eivissenc, va tenir la victòria de Nil Capitano plus comentades, Juan Antonio, que hi va un poquet de susto. Bueno, no susto no, una desmuntada des que anava en segona posició i que va quedar un pot aturat el cavall i que molestarà, sobretot en el número 2, Crat du Rocher, que aquí veiem que el duia a la seva esquena, una carrera que comandava en tot moment Naitor Cívico, amb aquest número 3 i el Capitano Plus. A la seva esquena anava el número 4, en Cleo Mauritius, a damunt ell amb el Viure BR, ara veiem aquest número 2, Crat du Rocher, tancava el grup en Gran de Vinitaref, i va aconseguir progressant el Capitano Plus a de Montell va viure BR, aquí va tenir la desmuntada també la desmuntada d'aquest del número 2, però aquest número 2 no seria distanciat i finalment encara aconseguirà fer-se en la segona posició. Aquí també va la petita desmuntada de Cleo Mauritius, també de Gran de Militaref, i això pràcticament pareixia que ningú volia guanyar la carrera i deixava en bandeja la victòria i el Capitano Plus en Naitor Cívico, que ja veiem l'avantatge que havia agafat en totes aquestes desmuntades. Ara s'anava acostant Crat du Rocher i com veiem la victòria serà per aquest número 3 el Capitano Plus, per davant el número 2 Crat du Rocher, la tercera posició és per número 6 Gran de Militaref i la quarta per 4 Cleo Mauritius. Hem de dir que sempre fan cas en el mini-trot, però avui precisament de les carreres corregudes a Sant Rafel, l'única que no han donat és el mini-trot. Així que, menuts, no passeu pena que la s'amagui bé, ahir tornareu a ser. Però bé, anem amb aquesta darrera carrera. Hem de dir que el Premi Vitruvius va tenir primer i segon dos cavalls de la quadra HM. Sí, dos cavalls de la quadra HM, d'entrenaments diferents, una carrera que va dominar en tot moment en Josep Lluís Torres, amb en Cuba Libre, que aquí el veiem en primera posició. De Montella a F2 quedava Nero Flynn HM, en tercera posició anava Bon Lucerné, ara s'anava acostant en Donuts, en Naitor Cívico, i un poc més endarrerits, tant el número 3 Buni, com també el número 6 Nutilea. Aquí veiem Cuba Libre, que seguia porant terra de per mig, l'únic que podia seguir-lo malament sigui a distància era el seu company de quadra, que és número 5 Nero Flynn HM. Ara en tercera posició s'acostava el número 2 Donuts, i que ja estan veient els darrers metros, l'avantatge que havia agafat a Cuba Libre i que aconseguiria la victòria en aquest premi Vitruvio, a més amb una molt bona marca d'un minut 16 segons. La segona posició la mantén el número 5, Nero Flynn HM, la tercera és per número 2, Donuts, i la quarta posició és per número 6, Utilea. Abans d'anar a escoltar què mos diu Naitor Cívico d'aquest primer que hem vist que havia fet en Nil Capitano, anem a parlar de la promoció de Betnova. Continua aquesta promoció per comprant aquest suplement alimentici com és Redfell, qualsevol d'aquests dos envasos vos regalen aquest envàs d'aquest calmant natural Becalm,
que també va per als animals, sobretot quan són més jovenets, que sempre són més nerviosos a l'hora de moure-los, de posar-los dins el remolc, de posar les ferradures, amb una paraula. Aquest bé calm, no oblideu, tranquil·litzant, totalment natural, va la mar de bé. Així que després d'aquest consell i aquesta promoció de Bernova, anem a veure què mos deia Naitor Cívico respecte a aquesta carrera que guanyava que seva, a Eivissa. Hola, Biel. Hola, Trotters. Som Naitor Cívico i és el Capitano Plus. Dissabte passat vam córrer la carrera millor dotada econòmicament de la jornada i la vam guanyar. Va ser una carrera 1.700 metres, vam agafar cap i corda tota la carrera i bueno, vam guanyar fàcil. Fa un mes va córrer el Gran Premi d'Eivissa i vam tenir mala sort, que la partida va entreposar i va votar, ho vam descalificar. I bueno, l'entrenament d'escavall pues, normalment és un entrenament una vegada en la setmana, quan no corren són dos, però sempre l'hem entrenat molt suau perquè ha estat creixent fins ara. I bueno, les idees amb ell pues, són a córrer alguna PMU, ara en Sivan, i més endavant pues, veurem com se desenvolupa. Moltes gràcies a tots i un salut a tothom. I després de Naitor anem a veure aquest darrer bloc de carreres i aquest darrer bloc que mos quedava pendent de les carreres de Manacor de diumenge passat. Volem la quarta carrera i la setena, victòries de Bovaret i de Agustí Pou. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. I en el Premi Màgic d'A, que vàrem poder veure la victòria d'en Joan Toni Riera amb un ego de la quadra Siu-C, Neura CM. Sí, un Neura CM que va dominar la carrera en tot moment, era una distància curta, de 1.725 metres, sortida amb autostart, va aprofitar que sortia en el primer pilot i que és un ego molt, molt, molt ràpida. Aquí el gran favorit era en Joan Boussà, en Guillaume Bocco, que aquí el veiem en sèptima posició. Ara és que pressionava en el Bovaret n'Antònia Baquer, en el número 12, en Galbó i RUV. A l'esquena del Bovaret hi anava en Guillem Prim, en el número 2 fa una SR, que duia de Montell en el número 301 AM. A la seva esquena hi anava el representant de la quadra Toni Joan, filla del BNCM, amb en Toni Frontera. I a la seva esquena ja veiem aquí en Guillaume Bocco amb en Joan Boussà, que llançarà el seu atac aquí a falta de mitja volta, aquí el veiem progressant a fer 3, veiem la desmuntada amb vista desmuntada de filla del BNCM, que seria distanciada, i veiem el Bovaret que controlava la carrera, de Montell encara en Antònia amb Goldboy RUV, i ara s'anaven acostant tant Nereu AM com en Guillaume Bocco, també intentava progressar en Nira JG amb en Bernat Jaume, i aquí veurem la darrera recta que mama entre EuroCM i Guillaume Bocco, però finalment la victòria serà per Bovaret en EuroCM per davant d'en Guillaume Bocco. En tercera posició arriba el número 3 Nereu AM i la quarta posició és per número 11 Otson Pou Rafal. I la darrera que repassarem de Manacor és la darrera, la setena, una carrera per poltres de dos anyats amb la victòria de Sego de la quadra Cantoi, na Juliet. Sí, na Juliet, manada per en Agustí Pou, que aquí la veiem en quarta posició amb aquesta camisa groga en ser estrella vermelles, una carrera que va comandar en tot moment Antoni Riera, Antoni Prima, en seu número 4, Javier Lubeitz, a de Montell anava en Llorenç Ferrer, na Joli Royal, per la corda hi anava el número 1, John Cataeme, que era un potro debutant. A de Montell veiem aquí en Agustí Pou, en Juliet, i tancava aquest grup capdavanter, el número 5, la joguina JM, que veiem els 5 participants que s'ajutarien la victòria d'aquesta carrera. Seguia comandant Javier Lubeitz amb Antoni Riera, de Montell Joli Royal, en Juliet amb en Agustí Pou esperant per llançar el seu atac, veient que van augmentant el ritme, mantenia encara també l'esquena de Javier Lubeitz en John Cataeme, i que ja estan a punt d'enfilar la darrera recta, controlava la carrera d'en Toni Prim, de Montella en Llorenç Ferrer, ara veient l'atac per l'exterior de Juliet amb en Agustí Pou,
En quarta posició seguia en John KTM, ara s'anava acostant a Jonguino JM, i veiem per l'exterior de la pista la victòria d'aquest número 7, Juliet, amb Agustí Pou, per davant el número 4, Jovial Ubeitz, la tercera posició la manté en el 6, la Juli Royal, i la quarta posició és per número 1, John KTM. Qualcú de vols vos demanareu, i avui què fan Biel en son micro que és demà en ve de dur aquest moixet que se sol posar aquí? I del que passa que avui fa una ventada i aquests micros ho agafen tot, aquests no agafen tant. Així que ja ho teniu aclarit. Ja no tenim més carreres per aquesta setmana, però encara mos queda un reportatge molt maco que fèrem en els Cabanells. Parlarem amb dues persones, un propietari i una entrenadora. Anem a veure què mos contaven en Damià Vall de Pedrines i na Maria Francisca Sureda. Sempre és agradable venir en els Cabanells, primer perquè és un indret molt maco i molt ben acondicionat per fer feina en cavalls, segon perquè hi ha molt bona gent, i avui, tercer, perquè també han trobat molt bona gent, com és en Damià, propietari de la torre, perdó, del Pol Florit, i el tenim aquí perquè... Hola, Damià. Hola, bones tardes. Perquè volem conèixer un poc com van els cavalls, com te va tot, i especialment sobre des de quan, o sigui, quan vas decidir que els teus cavalls venguessin aquí i els entrenassin na Maria Francisca i en Guillem Prim. Final de l'any passat. Final de 2020. Se va decidir i a final de desembre varen començar dos cavalls cap aquí. T'ho he demanat abans de gravar, però estàs content d'aquesta decisió, no? Molt. És una decisió per jo de les més acertades que he fetes. Perquè molt bona gent, gent molt responsable, molt. Gent que ho cuida molt bé, molta netedat i tot molt bé. I per jo és molt agradable venir aquí i es tracta un tracte familiar, un tracte que no pot ser, és immillorable. És a dir, està ben clar que estàs content i no només per la part deportiva. No, per la part del tracte i per la part de lo que feim i l'amistat que hem creat, per jo és tot. Hem de dir, que li hem d'agrair a en Damià, que ha vengut des de Porto Colom i si mateix hi ha una bona tiradeta. Mitjoreta. Mitjoreta. Sí, però a dir Mallorca no hi ha distàncies. També va. I tot el que se fa de gust, menys. Efectivament. No, i a més, el trajecte Porto Colom fins a Cabanells és agradable. Exacte. És agradable. Sí. Home, compte-mos, qui és aquest que tens aquí de vora? Això és el nostre emblema, que és el guanyador. El guanyador de font. El guanyador de font. Sí. Que és un cavall que, evidentment, com diu el seu llinatge, va sortir de les quadres de Morro, va tenir Torre Florida. I quin temps fa aquest vostre? Bueno, el cavall fa 2 anys i pico, que és nostre. Uh-huh. Sí. És un cavall sencer. Sí. Quin és el futur de guanyador? Bueno, el guanyador en són nacionals arriba allà on ell arriba i el guanyador té un mesos més de vida esportiva i llavors se n'ha d'anar això, perquè en són nacionals ell sempre farà curt. Sí. El que passa que no és un cavall que sempre fa premi. Però sí que, efectivament, vull dir, és un cavall segur, però el sí, que fa sí, que segur. No arriba a fer la via no, que fan. No arriba a la via, té la via limitada i és un cavall que un 10. Mm. Un 10, però arriba allà on arriba. És un cavall sense qualque dia farà de semental? Ja l'any que ve tenc 2 egos i les vull cobrir amb ell. Sí, vull saber què treu perquè és el guanyador i ja ho diu tot la paraula. Efectivament. Sí. I, a veure, Damià, a part del guanyador, quins altres cavalls tens per aquí amb, bueno, amb la Maria Francisca i en Guia? Sullà hi tenim un altre, un poltro, Nibori, llavors hi tenim Nelen. Nelen Ginàrits, que sí, va guanyar el Gran Premi. Llavors hi tenim una poltra, en Irina de Ginàrits, que no ha corregut perquè han tingut problemes de constipats i de coses d'aquestes, però ara ja fa feina per córrer. Llavors hi tenim una poltra, una jota, una jaia, que promet molt bé. Està negada ja? Sí, ja entrena, és una poltra que és nada que nostra i filla d'un ego nostre, i encara més que més. Mm-hmm. I llavors també ara han duit un francès. Ha tornat a dir, perquè fins ara m'has parlat de nacionals. Ara n'han duit un, no en volia dur d'altres, però mira, n'han duit un. Un francès, ja ha corregut, ja per vosaltres? No, per nosaltres no, perquè encara no tenim els papers arreglats.
Supos que la setmana que ve això començarem a cobrir. Sí, per tant, sí. Però està a punt, sí. Possiblement quan veiem aquest reportatge ja haurà corregut. Quin nom té aquest francès? Això sí que ara ja m'ho... Bé, sí. Com que han deixat la Maria Francisca... Ella serà, ho sabrà més del nom. Ella m'ho dirà. Sí. No? Exacte. I doncs, ja que n'hem parlat, m'ho deixes parlar la Maria Francisca? Només faltaria. Perquè tu pots parlar de cavalls i de tot això, però... La feina que fan, tant mateix la saben. I llavors, que la jefa és ella, no? I no, ja ni en Guillem ni jo no pintem res. La jefa és ella. Està bé. I no en broma, que comencem a donar molt de por a les dones. I no, Camacanastre també sí que comanda. A més, que teva saben que la Maria també comanda més que tu. O sigui, no en parlem més. Només faltaria. I dona, res, anem a veure la Maria Francisca, Damià, i moltíssimes gràcies, i l'ho dic, gràcies per haver vengut de Porto Colom, i molta de sort. Esperen dir que sí. I d'avui ja manca molts dies l'entrenadora. Maria Francisca, què tal? Molt bé. T'hem agafat fent feina, eh? Sí, avui sí. Perquè en Damià ha vengut a posta, però tu ja eres. Sí, jo ja era aquí. Eh? 24 hores. Amb en Damià teníem a de vora en el guanyador, ja n'hem parlat d'ell. Però, i m'ho n'ha parlat de què? Però molt poc. Qui és aquest que tenim aquí? Bueno, això en Nibori. És un poltre de Saí, que també va venir quan vàrem venir a jugar amb en Damià. I la veritat que tot d'una tenia molt de caràcter, era un poc de mal de manejar i mos va dur feina perquè volíem intentar córrer el Gran Premi, mos va ser una mica just els temps i vàrem decidir córrer el Gran Premi des del matí i així tot vàrem fer segon. Menys a dir, sí, sí. És el primer que perd, però bueno, vàrem fer segon. I de llavors, com estava evolucionant? Bé, després va córrer el Gran Premi de Manacor, va fer quint, que diu també una bona carrera, que de totes maneres antes de córrer el Gran Premi ja havia fet, va ser el primer poltre que va fer 16 de Manacor, va fer 16 i algo, antes del Gran Premi, i després va córrer el Gran Premi de Manacor, va fer quint, i després van decidir que era un cavall que venia de fer feina i això, i li van donar una mica de vacacions, i ara dissabte torna a córrer. En Damià m'ho va dir que ha arribat un francès, que a l'hora de fer aquesta entrevista encara no ha corregut, però possiblement quan s'emeti sí. I no se n'ha recordat del nom, m'ho va dir que tu m'ho diries. Paon de Casole o alguna cosa així. Sí. No sé si està... D'on ve? On corria? Bueno, aquest cavall corria pel sur, era d'un amic d'Antoni Gené. De fet, sa mare d'aquest cavall era una Rosalia Dupin, no sé si ho van a recordar o qualcú supos que se recordarà. Era una egua que tenia Antoni Gené, una egua llogada. Supos que l'egua s'ha de tornar cap allà i va fer aquest cavall i ha corregut per allà. I, bueno, el que m'ho va dir Antoni Gené, que aquest quadre en tenien molts i, evidentment, sempre has de llevar. I què pot fer aquest cavall aquí? Bueno, de moment... És un incògnita o me la manca o se vol? És un pont d'incògnita, perquè aquests cavalls que venen tant poden ser... Bé, com tots coneixeu, un cariòpteris, un paseo de lucio, o pot ser un cavall que no doni molt de rendiment. O pot ser un cavall que doni el rendiment que tothom s'espera quan compres un cavall d'aquesta categoria, que dius, bueno, corres cada setmana, fas prèmit, i vas a córrer qualque PMU i fas qualque prèmit. Ja te dic, pot ser molt bo o pot ser molt cert, però ja sempre ho dic, d'un cavall a França es tira una mona de l'aire i surt cara, surt creu. I esperar que vagi bé. Sí. Per cert, el darrer primer que va aconseguir la quadra d'esport florit, crec que va ser el Manco, quan gravam, Nelen Llinaris, no? Sí, Nelen Llinaris també, bé, de fet no li hem donat vacació perquè li hem anat fent la feina i ha anat correguent, i jo crec que Sego, de moment, m'ho dona bon rendiment. Per ventura, a la seva lletra, a la carrera de la seva edat, n'hi ha sempre aquell un o dos o tres que li guanyen, un quart, un quint, però bueno, no vol dir que qualque pin no els vulguin guanyar. És a dir, és molt bon ego, farà el premi que li tocaran. No és una nacional, però a lo millor l'any que ve podrà córrer en sols nacionals. Amb això de cavalls mai se sap. I acabarem amb una jota que m'ho ha dit en Damià, que a més, crec, mentre tu i jo xerram, crec que l'està passejant en Guillem, que és una joia. Sí, una joia. Ha debutat ja? No ha debutat. Aquest ego, bé, nosaltres de fet no l'havien tocada. Estava allà a Porta Colón, la tenia l'amo, estava mullada i va tenir un còlic, la vam operar i tot va sortir bé, la van agafar dents i tot ha sortit bé. El que passa que mos han endarrerit aquests dos altres mesos, que ara ego ja tocaria estar
per veure si podria debutar. Però bueno, anirem fent i segur ho dirà. I de Nilina Llinaris, què podem esperar? Nilina, bueno, el problema de Sego li va costar un poc adaptar-se aquí. Allà on era de Menorca. Sego està a Llaura i en un ego, allà no és el mateix. Allà ho tenen com a hobby, que ho tenen com a feina. I clar, arribar aquí i va aparèixer que arribava un corter. I Sego li va agafar una mica i, bueno, i després es constipada i ara, en teoria, pareix que mos posa més a fer feina per veure si podrà debutar. I de res, te deixarem que puguis continuar fent feina. Només una darrera pregunta. En Damià m'ho ha xerrat molt bé d'en Guillem i de tu. Tu també pots xerrar bé d'en Damià? Jo no tinc cap queixa. Tinc que dir, si entengués... Pensa que ho veuran, aquest reportatge. Bueno, però de vegades xerrant s'entens la gent i de vegades dius, no, això, atrapa sí. Això, atrapa... Jo de moment no tinc cap queixa. De moment no hi ha res de dir. Som molt amics de l'home d'en Furian i sopam i menjam i... I si un dia, no, si un dia fem premi, t'ho celebram, i si no fem premi, t'ho celebram igual, sopam igual. Molt bé, Maria Francisca. Molt bé. Moltes gràcies i molta sort. Vinga, gràcies. A l'espai d'altres modalitats volien treure qualque torneig disputat a les illes, però bé, n'han suspesos molt per un motiu i per l'altre no han pogut trobar res, així que hem fet. Bon, hem anat a YouTube i hem trobat un vídeo d'un nin d'uns 4 o 5 anys que maneja la modalitat de salt, mare de Déu, per tenir l'edat que té. Anem a veure-ho. HM Hotels patrocina altres modalitats equestres. Ja estem acabant, però encara mos queda veure diferents horaris, carreres i hipòdroms que tenim on hi ha carreres aquests propers dies. Com bé vos he dit en el principi, destaca per damunt de tot aquesta carrera que se disputarà diumenge hora baixa a Sant Pardo, aquest Prix de Balears per cavalls francesos. La Federació Balear de Trot patrocina aquest espai. Aquest cap de setmana tenim carreres a Maó aquest mateix dia 24, a Ciutadella i a Sant Pardo. A Eivissa i a Manacor no serà fins diumenge dia 3 d'octubre, quan n'hi torni a haver. Demà dissabte, dia 25, a partir de les 5:30 de l'hora baixa a Ciutadella, s'hi disputarà una jornada en 5 curses. Les dotacions seran de 150 euros, excepte el Gran Premi del Consell Insular de Menorca per poltres de 2 anys, que en repartirà 1.000. Per acabar la programació del cap de setmana, hem de destacar un gran hora baixa de diumenge a Sant Pardo en la disputa de la cursa més ben dotada de l'any, sense comptar el Gran Premi Nacional. Seran 7 curses, 4 d'elles del calendari Premium, amb dotacions que aniran dels 1.300 als 8.000 euros, a l'excepció del Gran Prix de Balears per cavalls francesos, que estarà dotat en 50.000 euros. Un gran hora baixa, com dèiem, el que es espera a l'Hipòdrom de Ciutat de Mallorca.
I ja passant a la propera setmana, dijous dia 30, a partir de les 6:30 de l'hora baixa a Sant Pardo, s'hi celebrarà una nova jornada prèmium de 4 curses en dotacions que aniran dels 3.000 als 5.000 euros. I vosaltres deveu demanar què fa en Biel que no està fent el reportatge que s'ha de fer ja, perquè si avui en dia hi ha un reportatge obligat de fer, és a un cavall que du 10 victòries consecutives en Colin Fleury, no es ve? Idò, ja vos abans, que la setmana que ve ho veureu. Fins la setmana que ve, divendres 1 d'octubre.